damunt d'un president, d'un govern i un Parlament, i a la gent, i al poble de Catalunya. I aquestes formacions polítiques tenen l'obligació de plantejar escenaris. S'han de plantejar escenaris possibles. Jo crec que seria un error anar a eleccions, perquè no hauríem estat capaços, tinguent una majoria independentista parlamentària, de crear un govern. I no és l'elecció... Per desenvolupar i tirar endavant una república. És a dir, quina república? No ens podem permetre anar a unes eleccions amb la possibilitat de perdre una majoria independentista. Això o seria amb un gran... possibilitat... És que estàs fent el discurs derrotista. No, per què no es pot ampliar la majoria independentista? Perquè no ho sabem, i sincer. És a dir... Clar, si no sabem res, llavors... Parlem per què 30, podem assegurar que... 31 de gener. Què tenim damunt la taula, 31 de gener? Tenim un mandat democràtic que és suficient per implementar el resultat de les urnes. S'han de diputats. El 31 de gener tenim un Parlament que ahir va desconvocar un ple per investir el president legítim. Això és el que tenim. No tenim absolutament res. Per què es va desconvocar aquesta presa de possessió? Per què? No sé, que m'ho expliquem vosaltres. Perquè no hi havia garanties i per fer un altre acte simbòlic no el fem. L'1 d'octubre tampoc tenia garanties. Què ens aportava fer aquest acte? Què ens aportava? Dignitat. I calmar una certa gent que volia... No, és que saps què passa? Que a vegades es parla molt dels hiperventilats i mai es pregunta per què hi ha hiperventilats. I hi ha hiperventilats perquè tu vas escalfant els motors, els treus al carrer i quan ja són al carrer els dius no, frenem. I això no ho dic només per dir Roger Torrent, perquè sempre es diu, no, és que estem assenyalant, no assenyalem a ningú. Fa 2 anys els dolents eren la CUP perquè no volien investir a Mas, i sabies que tenia raó. El 10 d'octubre el dolent era Puigdemont perquè va suspendre la declaració d'independència. Ara el dolent és Roger Torrent. No va de bons i dolents, això. Això va de respondre a la gent que està sortint al carrer amb un objectiu. I de parlar clar i de comunicar. Jo crec que aquí hi ha una desorientació de la gent quan passen segons quines coses. Jo el que vull dir és que s'ha de preveure una garantia eficaç i efectiva que no hi ha de poder investir. Per què no? Com vols garanties amb el 155 a sobre? Bé, doncs...